uns pals al costat, amb banderes que devien ser tan grans com casa nostra i repetides 1000 vegades, centenars, milers de banderes iguals. I havien pujat amb la mare, amagant-se darrere els arbres, i des d'aleshores que no hi havia tornat al cim d'aquell turonet, la ciutat immensa a l'altra banda i mitja muntanya pelada i oberta com un forat negre que s'anava empassant al paisatge. La mare i jo, congelats, veiem com allà dins amuntegaven persones, però també arbres que havien quedat raquítics i malalts, secs i vermells, també roba i menjar i molta terra. Tiraven terra dins la terra i més tard vam saber que tiraven els homes allí perquè havien prohibit els enterraments, que els veïns del cementiri van alçar unes barricades a les portes i van calar foc i que allí no entrarien aquells cadàvers que ningú sabia que s'havien mort.